L'alcalde de Gandia, Arturo Torró, ha rebut a l'alcaldia de la ciutat a l'esportista gandiana Txelo Mas, que acaba de guanyar el Campionat d'Espanya que li dona l'opció directa de participar al Mundial 2014. Agrair el recibiment que em fa l'Ajuntament de Gandia i també agrair als mitjans la divulgació. I puc contar un poc amb l'experiència d'aquest any. Com tots sabeu, l'any passat vaig quedar tercera en el Campionat del Món i seguisc entrenant dur perquè estic motivada per això. I aquest any vaig començar en el Campionat de duatló de llarga distància d'Europa. Aquest dia vaig tenir una bona representació, vaig quedar quarta i a la setmana següent tenia el Campionat d'Espanya, que era més important perquè m'havia marcat un poquet aconseguir el que pensava. I així va ser, vaig tenir un molt bon dia, vaig competir amb molta força fins al final, motivació, i vaig quedar campiona d'Espanya del grup d'edat. Per tant, és un dels millors títols que he tingut fins ara. A part que el tercer en el Campionat del Món sempre serà un gran record perquè va ser el primer en aconseguir una cosa llarga. Para nosotros un plaer una vegada més rebre a Txelo en el despatx d'alcaldia, passejant el nom de Gandia per Europa i ara per Espanya en aquest Campionat d'Espanya que ens porta a Gandia. És en la pràctica del duatlón, avui diguem que és la millor en la seva categoria. Per tant, és un orgull com a alcalde de Gandia i un orgull també com a veí de tindre una dona, a més dona, que està donant-nos una lliçó a tots de lo que és la tenacitat, l'esforç i el sacrifici.